Bé, jo em dic Enric, sóc el president de la Fundació Ernest Morató i us vull donar les gràcies a tots vosaltres per venir, per acompanyar-nos, però sobretot gràcies als 260 noies i nois, 260. Bé, no seríem avui aquí a l'Auditori de Girona si no fos perquè fa uns 4 anys aproximadament els responsables de l'Escola Pi Verd de Palafrugell van tenir la magnífica idea, la bona idea d'organitzar una cantada d'havaneres entre alguns dels seus alumnes. Bé, aquella experiència del Pi Verd va resultar francament interessant, tant que els organitzadors van proposar a la Fundació Ernest Morató, dedicada justament a la promoció de les havaneres, d'organitzar-ne una altra de cantada, però més grossa, molt més grossa, com la que farem avui, amb alumnes de tota la demarcació de Girona, concretament alumnes de les primeres escoles que es van apuntar a una crida que van fer a totes elles a finals de l'estiu de l'any passat. O sigui, aquí són només les primeres que es van apuntar, perquè n'hi van haver moltes més. Bé, volem donar les gràcies, i acabo, gràcies a tota la gent que ens ha ajudat, començant per l'auditori. L'Auditori de Girona ens ha donat moltes facilitats, CaixaBank, la Fundació La Caixa, la Diputació de Girona, l'Ajuntament de Palafrugell i gràcies especialment als professors, a les professores de les escoles participants. Si no hagués estat per ells, avui no seríem aquí i això no seria possible. I m'agradaria ara ja rebre amb un aplaudiment els músics, els integrants del grup Portbó, l'avi Dianet, en Marc Torres, que és un nano que dialogarà amb l'avi, però sobretot un fort aplaudiment de benvinguda a la dona, gràcies a la qual, a la dona que dirigirà aquesta cantata, gràcies a la qual la feina, ja veureu, serà una feina molt ben feta. L'Elisabet Mestre, que sí que es mereix un aplaudiment. Amb 70 anys a l'esquena, la pipa sempre flor de llavi, contemplant la nit serena, vora la mar s'hi passeja un avi, tota una vida gronxant per les ones, amb son bastó caminant a l'atzar, contemplant la nit serena, s'hi passeja un llop de mar. El temporal i la tramuntana inflaven les veles d'un vell bergantí. Jove i aferrat al pal de Massana cridava ben fort: el mar és per mi. Ara que ja es ve, al vespre no marxa.
Ep, com vas, noi? Com vas? Vaig a pesca, senyor Tianet. A pesca? Sí. I amb això penses agafar alguna cosa? Home, segur que més d'un parell. Seu. Farell. Ja ho deia el meu avi. El pescador de canya perd més que no pas guanya. Vos no pescàveu amb canya? Què dius, home? La pesca en paraules majors es feia a mar oberta i no des de les roques. Ah, amb barques com aquelles del Portbó? Home, no, allò tan petit no es va enlloc. El meu pare va anar tota sa vida embarcat amb un dels dos bous que hi havia a Calella. Un bou? La senyoreta ens explica que el bou és el mascle de la vaca. Per això no entenem que se sortís a pescar amb una vaca. Com no ho heu vist vosaltres? Un bou era una barca gran, molt gran, de 10 metres d'eslora. Què és l'eslora? Què és l'eslora? L'eslora és la llargada del barco. Eren tan grans que no les podien pujar a la sorra. Els fondejaven a l'aigua, prop de terra. I feien pesca d'arrossegament. Saps què vol dir fer pesca d'arrossegament? Què vol dir? Doncs mira, que tiraven una xarxa al fondo i anaven arrossegant mentre caminaven. I els peixos estaven dintre. I pescaven molt? Bueno, això depenia del temps. Si feia bon temps, podien arribar a agafar 5 caixes de 80 quilos o més. Ostres, i tu també hi anaves? No, jo no. La teva edat era massa petit jo per anar amb aquestes barques tan grosses. No, però anàvem quan vaig ser una mica més gran, me vaig embarcar amb una teranyina. Una teranyina. Una teranyina? No hi entenc ben res. No sabeu res de res, vosaltres. Ets jovent, no sabeu res de res. Una teranyina. Feia pesca d'encerclament. Anaven 2 barques. Una de gran, que portava les caixes, la xarxa, la tripulació, i una de més petita, que portava una gran llum, i amb la claror acostava els peixos i amb la xarxa de la barca gran els encerclaven. Ostres. I apa, cap dalt. I què feies, doncs, quan tenies la nostra edat? Quan tenia la vostra edat no anava amb aquestes barques, no podia anar amb aquestes barques tan grans, home. Hagués fet més nosa que servei. No, però quan sortíem amb el bot del pare, que anàvem a agafar groines amb el badoc, o anàvem a calar les nanses per les llagostes, o calar espalangre. Llavors sortia d'escola i fotia un salt, saltava a bord i era el noi més feliç de Calella. Perquè tu anaves a escola, també. Cony, esclar que anava a escola. Si no, la meva mare hagués fotut una gleba que hagués anat tot el dia calent d'orelles. Esclar que anava a escola, home. Com vas que no anés a escola? Per força anava a escola. I quan sorties? Quan sortia d'escola, doncs mira, quan sortia d'escola jo me n'anava cap al Portbó i m'espavilava a fer el que fos, no entens el que t'ho vull dir? No. Anaves amb barca? Sí que anava amb barca. Anava amb barca del meu pare. El meu pare me portava amb la barca i la meva mare s'enfadava. No t'ho pots imaginar. No t'ho pots ni imaginar el que s'enfadava la meva mare. Però fixa-t'hi. Quan sortia d'escola, sortia corrent i d'un bot ja era a bordo. Quan jo tenia 4 anys, el pare em duia la barca i em deia quan siguis gran no et fiïs mai de la calma, no et fiïs mai de la calma, que és mare del temporal.
estava estrellat, la lluna plena brillava, la barca no em dava un pas, i jo que molt m'hi esforçava, i jo que molt m'hi esforçava, la barca no em dava un pas. Quan arribàrem a port, allà hi trobàrem la mare. Ella n'estava plorant, sense saber allà on paràvem, sense saber allà on paràvem. Ella n'estava plorant. Què recordes de la teva mare? Ui, la meva mare. La meva mare feinejava tot el dia. En aquell temps les dones no sortien a pescar. Però feien més hores que els homes, com ara. Més o menys com ara. No ha canviat gaire, això. Mira, la meva mare es llevava abans de sortir el sol. Agafava el peix que mon pare havia agafat el dia abans amb una panera dalt del cap i cap a Palafrugell. A peu, cada dia, 1 hora de camí. Sortia allà a les 7 del matí per ser a plaça a les 8. I llavors passejava per les places i per les carrers i anava dient, anava cridant. Jo tenia una veu, la meva mare, una veu, peix fresc, acabat de pescar, deia, sí, fort. Tot i que a vegades tenia clients fixos com a l'hotel bar d'allà de l'Orient i a Cal Tinyoi també, que hi compraven. I després torna cap a casa, 1 altra hora a peu. I arribar a casa preparava el dinar per quan jo sortís d'estudi. I a la tarda, no parava, no. A la tarda s'anava a la cala d'Esporbó a remendar les xarxes del pare. Saps què vol dir remendar, tu? Què vol dir? Remendar és sorgir, cosir les xarxes perquè es foradaven i es havien d'arreglar. Això ho feia la mare. Encara la recordo asseguda amb una cadira de balca d'aquelles baixetes, allà a la plaça, i si feia mal temps es posava sota les voltes. Allò per quedar xapluc, saps què vull dir? I tota la mainada corrint allà amb un costat a l'altre. Espera, i quan era època de peix blau es fotia un far de salar, sobretot anxoves. I sort en teníem de les conserves de la mare a l'hivern quan no podíem sortir a pescar. Doncs així la teva mare devia estar molt contenta quan vas deixar escola per ser pescador, no? Què dius, home, què dius, pobra mare? La mare portava gravada a la pell el patiment de la mar. Son pare, el meu avi, un dia va sortir a pescar i no va tornar. I un dels seus germans, mon oncle, va tenir més d'un espant. Escolta'm, fill meu, a la mar se sap quan surts, però és la mar que decideix quan tornes.
Mira, un dia li vaig dir... A un poble de pescadors, entre el mar i la muntanya, una mare al seu fill li inculcà que fora frare a dalt d'un vell monestir. Un jove amb hàbit de frare, tot contemplant el blau mar, tot contemplant el blau mar, així a sa mare li parla. Mare, vull ser pescador, no m'oblidis de sa mare. Ja sé en quanta buidor et deixà l'amor del pare. Mare, vull ser pescador i no frare, que sóc fill de pescador i malgrat el teu dolor jo tinc les venes salades. Mare, vull fer-me la mar, mare, vull fer-me la mar, i que em bresin les onades. A un poble de pescadors, davant la Verge del Carme, prega una mare amb fervor, veient-la el mar abrivada, prega que torni el seu fill, que marxa amb la mar en calma, i mentre resa plorant, en aquell precís instant, torna el fill i així li parla. Mare, vull ser pescador, no m'oblidis de sa mare. Ja sé en quanta buidor et deixà l'amor del pare. Mare, vull ser pescador i no frare, que sóc fill de pescador i malgrat el teu dolor jo tinc les venes salades. Mare, vull fer-me la mar, mare, vull fer-me la mar, i que em bresin les onades. Mare, vull ser Seu, jo quan tenia la teva edat, el que més m'agradava i més m'apassionava era anar a la mar. Sortia d'escola i d'un salt ja era a la platja. Però tu anaves a escola a Palafrugell? Què dius, home, a Palafrugell? No, home, no. Calella, allà pujant al cementiri, a mà dreta, ja hi havia l'escola. El meu mestre va ser mossèn Rafel. I les noies tenien, que me'n recordo, Anana Riera, que era molt guapa. Però això quin curs? Cursos? Cursos? Si no n'hi havia de cursos. Hi havia una escola per nens i una escola per nenes. I s'ha acabat. I poc temps, I anàvem poc temps a escola perquè a casa es necessitaven braços. I els teus fills també han estat pescadors? No, home, no. No, amb això dels estiuejants la pesca ha afluixat molt. No surt a compte. Mira, els dos grans varen muntar un bar-restaurant i els hi va prou bé. Se'n surten prou bé, sí, els hi va bé. I la noia va marxar a estudiar a l'estranger i s'hi ha quedat. I s'hi ha quedat allà a treballar. I ja m'està bé, vols que et digui la veritat, ja m'està bé. Perquè la feina de la mare és molt dura, molt dura. Sempre pendent dels temps, que si farà bon temps, que si no farà bon temps, que si plourà, que si farà vent. I sempre vas amb l'ai al cor. I ja t'ho diré jo, a la meva edat, quan no tens un ai, tens una ceba. Entens el que t'ho vull dir? Això és una d'aquelles coses que no...
A més, sumitat te se foten el moll de l'os, m'entens què t'ho vull dir? I quedes així com... Quan era petit, per això, els meus fills els portàvem al bot i sa mare es desesperava. Però no me'n recordo si va ser quan va néixer el primer o quan va néixer la noia o el noi, no me'n recordo, això no me'n recordo. Però sé que em va fer tanta il·lusió, devia ser el primer. M'ha fet tanta il·lusió que li vaig fer una barca petita amb un esclop. Amb l'esclop d'un pescador m'he fet una barca xica d'un llapis al pal major i la vela més bonica d'un retall de mocador petit. Amb l'esclop d'un pescador m'he fet una barca xica d'un llapis al pal major i la vela més bonica d'un retall de mocador. Els rems els he fet tallar dels boixets d'una puntaire i per poder-la ancorar un ham que no pesi gaire lligat amb fil de pescar i amb l'ala morta de llor i una agulla de pinassa faig la canya i el timó per si cas hi ha maradassa no es posi gens al gairó. La xarxa la fa un follet amb tela de mosquitera que jo conec un indret per quan surti de pesquera on només hi ha xanguet petit. La xarxa la fa un follet amb tela de mosquitera sortir a pesquera on només hi ha xanguet. La meva barca és així, petita com una engruna i quan solti el blau marí tindrà la llum de la lluna il·luminant-li el camí i el dia que arribi a port, carregat de proa a popa, vela i flama i remant fort, tot el poble farà tropa, pregonant la meva sort. Tothom dirà, Déu-n'hi-do, tanta pesca no s'explica, tres onces del peix millor amb una barca xica com l'esclop d'un pescador. Tianet, aquesta cantada d'habaneres que es fa a Calella, que porta ja cap a 60 anys fent-se, que la meva àvia hi va anar a la primera, tu t'agrada? Tu hi aniràs? Això és una barrabassada, això. Què foten aquells quatre replegats sobre les roques cantant habaneres? Perdoneu, Perdoneu, nois del Portbó, ja ho feu bé, ja ho feu bé, però, noi, és que jo vaig sentir la velar del Niño l'Hermós i allò era una altra... Era diferent, allò, una altra cosa. Però així no és veritat que vosaltres en cantéssiu d'habaneres? Sí, home, que és veritat que cantaven habaneres. Sí, home. Mira, ja que hi som, t'explicaré la veritable història de les habaneres de Calella. La vida de la mare era molt dura.
Solíem arribar a les darreres llums del dia. Pujàvem a la barca, llevàvem el peix i llavors anàvem a comentar la jornada a la taverna. Cadascú tenia la seva. Uns anaven a Cal Noi Menut, els altres anaven a Can Batlle, els altres anàvem a Cala Raquel. Comentàvem la jugada. Els dies que hi havia temporal o que no podíem anar a barquejar, llavors passàvem moltes hores a la taverna. I clar, i un got de vi, i quan hi fots 2 gots de vi, o 3, sempre hi ha un que surt cantant. I també és allò que s'encomana, saps? És com la grip. Que comença a cantar un, i canta l'altre, i que acabes tothom cantant allà. I cantaven de tot, de tot. Cantaven sarsueles, cantaven valsos, cantaven balades, cantaven cançons pujades de to. Tu no te'n puc cantar cap perquè encara és molt jove. Aquelles picantones, és que te vull dir. Els nostres avantpassats havien anat a Cuba i d'allà ens van ensenyar unes cançons a ritme de 2x4. T'explico. Pam, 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 pam. Això és un 2x4, a ritme de panera. I aquestes cançons parlaven de capitans, de mulates, d'amors perduts i coses d'aquestes. Això sí, totes en castellà, perquè a Cuba parlaven castellà. Oh, i em fa que encara hi parlen. I tu també en cantaves de manera? Oh, i tant que cantava maneres jo. Cantava maneres jo. Oh, espera, i deien que desafinava molt, però a mi me'n fotia. Bueno, doncs, ja que te veig que t'agraden, quina era la teva preferida? A mi hi havia una que m'agradava molt. La canya dulce, es deia. Sobretot, la tornada, quan la cantava allò, saps què t'ho vull dir? A pit, allò a pit. A ple pulmó. La canya dulce, la dulce caña, la caña dulce y el buen café. La caña dulce, la dulce caña, la caña dulce y el buen café. Estando yo una mañana triste y lloroso mirando al mar, me encontré con una mulata que me mostraba su delantal. Me encontré con una mulata que me mostraba su delantal. Yo la miraba y me sonreía. Al mismo tiempo yo le decía, Zamolatina, salte del mar. Y a mí me gusta, que a mí me encanta, que a mí me gusta tu delantal, que a mí me gusta, que a mí me encanta, que a mí me gusta tu delantal. Sus ojos eran azules como las olas del desamor y su cinturita curvada como la caña del pescador y su cinturita curvada como la caña del pescador. Quiéreme niña, quiéreme niña, quiéreme siempre. Quiéreme tanto como te quiero. A cambio de eso, yo te daré la caña dulce, la dulce caña, la caña dulce y el buen café. La caña dulce,
I, tianet, ara estava pensant, ha canviat gaire Calella de quan eres criatura? Si ha canviat, fill meu. Mare de Déu, si ha canviat. Si ha canviat, no t'ho pots ni imaginar. Mira, d'on teníem l'escola fins a dalt de tot el cementiri, tot eren horts, tot eren horts. Quan no podia sortir a feinejar, la de tardes que havia passat jo fent regues i regues de tomates, carrotes i de fesolines, em feia de fesolines, 5 o 6 regues de fesolines feia. Moltes fesolines, 6 fesolines. Vale, però el mar sí que més o menys és igual, no? No, fill meu, Bueno. us il·lumineu per qualsevol cosa. Està tot pelat, tot pelat. Mira, quan tenia la teva edat i la meva mare era a la plaça del Portbó remendant xarxes, jo anava fins a les roques i li agafava 4 pallarides que li agradaven molt. Pallarides? Què són pallarides? Aquí volia arribar jo. No saps què és una pallarida, no? No. Clar, què vols saber tu? Si us ho foteu tot amb llauna. Les escopinyes amb llauna, els musclos amb llauna, les colises amb llauna. Mira. De cloïsses no... Una cloïssa és un mol·lusc d'una sola clova que anava enganxat a les roques. I jo llavors hi anava, amb un gabinet petit. Feia saltar, n'omplia un salonet i el portava a la mare, que li agradava molt, i feia festa major. Però, aviam, mar endins suposo que encara hi ha peix. No deus entendre bé el que t'explico, no? Tot pelat, no hi ha res ja. Queden 4 coses, res, no queda res. I d'aquí 2 dies encara quedarà menys. Mira, podem fer una prova, si vols. Aviam. Veus això aquí? Sí? Saps què és això? No. No? Una jambina. I per què serveix? Això serveix, t'ho explico? No, aviam. Això és una jambina. Això agafes un cap. Saps què és un cap? No. A part d'això, un cap és una corda. Lligues i ho tires a l'aigua. Però abans hi has de posar-hi 4 groines xafades. Ah, per atreure els peixos. Ah, exacte. Tu ho tires a l'aigua i estàs un parell d'horetes allà, ho treus i amb una mica de sort trobaràs 3 o 4 peixos. Doncs escolta'm bé, quan jo tenia la teva edat, amb una hora, amb la jambina, em planava una galleda de serrans i jolivies. Què dius ara? Els jolivies a la brasa, que al meu pare li agradava molt, li fotia uns esmorzars de senyor. I els serrans, que n'hi havia molts de serrans llavors, ara els fèiem servir per fer l'arròs. Fotíem un arròs de serrans fantàstic. I ja et diré una cosa jo ara. Jo tenia un amic que es deia Josep Puig, que un dia, fraternal, me'n recordo que era el fraternal que m'ho va dir, allà asseguts, fent-se botifarra, em va dir: Tianet, ens fotran els decorat a l'aire. I guapo, ja no queda res de la meva estimada Calella. Jo tenia una caseta vora el mar. Jo tenia un jardí florit i un cel de pau. Jo tenia una barca i unes xarxes a la platja i una dolça matinada al despertar. Quan vingueren gent de fora, gent del nord, gent estranya que jugaven amb l'amor, jo vaig perdre l'alegria i la pau de cada dia i la cala que era el meu món. Ara hi penso dia i nit en aquell jardí florit i en la mare esperava el meu retorn.
en la cala solitària, quan el so de la guitarra li portava una cançó. Quan vinguera gent de fora, gent del nord, gent estranya que jugaven amb l'amor, jo vaig perdre l'alegria i la pau de cada dia i la cala que era el meu món. Ara hi penso dia i nit en aquell jardí florit i en la mare que esperava el meu retorn. En la cala solitària, quan el so de la guitarra li portava una cançó. Fins l'aroma dels meus pins i les flors del meu jardí, tot ho tinc jugat i tot ho tinc perdut. Ja no em queda ni la vela de la barca marinera, ni la cala que era el meu món, el meu món, el meu Mira, en nom de tots els alumnes de totes les escoles que som avui aquí, que som un grapat, Sí, som molts, Som més de 200 nens. Sí? Més de 200 som? Doncs et volia dir en nom de tots que ens ha agradat molt tot això que ens has explicat sobre Calella, sobre l'origen de les havaneres, sobre la teva vida com a pescador. Ah, bé. I t'ho volíem agrair. Home, moltes gràcies. I hem pensat en cantar-te una havanera que la seva lletra diu: els vells em parlen plens de tendresa, Em sona. d'hores viscudes L'he sentit. amb emoció. Sí, Doncs sí. bueno, sort que canten ells, però Però si ens en permets te la cantarem. doncs, no saps pas la il·lusió que me farà. L'escoltaré Doncs molt de endavant. gust. Gràcies, Marc. Gràcies, Rai. Gràcies, Marc. Gràcies. Gràcies. Escoltarem. L'aigua d'un mar endins.
s'inventa noves històries, vaixells que tornen d'un lloc de sol, porten donades enamorades, dones i pàtria, meles i flors. Si pogués fer-me escata i amagar-me a la platja per sentir sons i tardes del passat, d'aquell món d'enyorances, amor i calma, per fumar de lluna, foc i rom. Si pogués enfilar-me a l'onada més alta i guarnir de palmeres el record, estampant en canyella totes les cares i amb petxines fer-los un bressol. I amb petxines fer-los un Después de un año de no ver tierra, porque la guerra me lo impidió, me fui al puerto donde se hallaba la que adoraba mi corazón. Ay, qué placer sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó. Luego después se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo creí morir. Cuando en la playa la bella Lola, su larga cola luciendo va, los marineros se vuelven locos, hasta el piloto pierde el compás. ¡Ay, qué placer sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó! Luego después se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo creí morir. La cubanita lloraba triste al verse sola y en alta mar. El marinero la consolaba: no llores, Lola, no te has de ahogar. Se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo
el meu avi. El meu avi va anar a jugar a Bermudet de Gallà, el millor barco de guerra de la flota d'ultramar. El timoner i el nostre amo i 14 mariners eren nascuts a Calella, a Palafrugell. Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella